Total, que us deureu preguntar, aquest tio tan alt, sent tan alt, tu has de menjar molt, no? Bueno, per fer anar tota aquesta maquinària has de menjar molt. Sí, hauria de menjar molt. Sí, hauria de menjar molt. Esclar, quan vius amb els pares, normalment les mares fan molt menjar. Jo era així, quan vivia amb els pares era així. Feliç, ser jove, sense preocupacions, anar menjant. Després, bueno, trobes nòvia, els primers moments vas als restaurants i tal, encara et segueix així, molt feliç. Després et cases, després ets pare, comencen els disgustos, les emprenyades, els nervis. Ai, que maco que és ser pare, que maco que és. Ai, a veure quan marxa de casa ja el nen. A veure quan marxa de casa, perquè mireu com estic. És que té 2 anys ja, Ostres! Clar, m'he anat aprimant molt jo, Tothom m'ho diu, oi, que estàs prim, com és això? Va, no els hi sé explicar, perquè tampoc... Sí, va, no sé què, És que la meva dona, ara que... No escoltis gaire. No escoltaré, em tapo les orelles, vale. És que és vegana. És vegana la meva dona. Jo, sabeu per què crec que es diu dieta vegana? Perquè quan acabes de menjar et ve gana. A més ella, clar, ho fa boníssim, o sigui, cuinera, és una cuinera meravellosa, o sigui, boníssim. Però esclar, fa poc menjar. Molt bo, Que ella ja en té prou. Ai, com li dius? És que fa poc menjar. Estic amb el nen, no, que li dono el sopar, jo només desitjo que ell no s'ho acabi, perquè quan no s'ho acaba, crac, i després s'ho ha acabat tot, sí. Jo, mira, ja em plert la panxa una mica. I esclar, jo només espero el dia que la meva dona em diu anem a sopar fora, anem a dinar fora, va, anem a dinar fora avui. Jo, bueno, va, per fi, poder menjar una mica. Ostres, on vols anar a dinar, carinyo? Va, on vols anar a dinar? I proposa ella, anem a aquest japonès minimalista que fan sushi? Jo, no, que vam anar la setmana passada. No, déjala, saps? No, vull menjar cosetes, no, vull atipar. Va, doncs tria tu, carinyo, tria tu. Bueno, podríem anar a aquell bufet lliure. Que està bé, me n'hem parlat molt bé. Bueno, va, anem-hi, va. I jo, sí! Per fi, podré menjar fins a rebentar i no donar explicacions. Total, anem al bufet lliure. Aquí com al gimnàs, hi ha molts perfils de gent als bufets lliures. Segur que tots hi heu anat i segur que tots, d'alguna manera, us sentireu identificats per una banda o per l'altra. Però esclar, arribem allà, amb el nen, tal, no sé què. Jo ja estic, a veure, anant mirant tot el que hi ha. I em dona amb tota la tranquil·litat, se'n va cap al començament de la filera de coses, agafa un plat petit, sempre petit, agafa un plat petit, mira una mica el que hi ha, així. Agafa una endívia, un tros de tofu, no sé què, algú agafa vegà, no sé què, o per expand, o tot, no sé el que és, agafa una reposeta, i ja està. Cap a la taula, i ja està, ja en té prou. I jo, mentrestant, ja estic allà al començament de la filera, ja tot nerviós, m'ho menjo tot per la nit, tot nerviós, s'agafa una safata, i el pa, 2 o 3 panes. Coberts, 7 o 8 ganivets i forquilles, de tot i molt, va, tomallons, 3 o 4 gots, va, vinga, més, següent, va, els entrants, vinga, una altra safata, clar, saladilla russa, o no sé què, vinga, 3 o 4 plats que m'acaben la safata, o no sé què, jo ja, patates, no sé què, els primers. Hola senyor, què voldria de primer? Tot, posa-m'ho tot, va, tot, perquè això jo els acompanyo, tot, segon, no sé què,
Total, que vaig cap a la taula allà, hòstia, què? Pam! Has de fer 7 o 8 viatges, que tinc allà a la filera, que hi ha tota gent esperant, i allà, bueno, què? Tinc 7 o 8 safates allà, i la gent per pagar, i dic, ara, no sé què, pam! Vinga, cap a la taula, Total, ajuntem 3 o 4 taules, i la dona encara no ha començat, pam! Jo, quan ho tinc tot, m'assec, m'assec. Crac, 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 totes les bandejes. Crac, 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 passen els minuts, crac, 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 passen les hores, crac, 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 la meva dona, bueno, jo me'n vaig cap a casa que haig de dormir el nen, crac, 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 vaig tancant els llums, crac, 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 anar menjant, fins que, si no em fan fora, no, ja em palmes amb el sopar, hi ha un moment que t'aixeques i fas, sabeu com l'ordinador que fas un guardar como? El cos fa un guardar como, però no hi ha espai al disc dur. Per tant, allò no hi cap, tot el que t'has menjat. Total, vas corrent cap al vàter. Cap al vàter, jo ja, com que ja ho sé, ja vaig preparat, agafo unes botes d'aigua, un casc, em poso allà al vàter, si ves, és igual, ja vaig amb les botes d'aigua. Si em fot un cop perquè surto disparat, ja vaig amb el casc. Així, gairebé sempre acabo a l'hospital. Gairebé sempre. Clar, mireu encara més inri de la gent alta, que em foten a l'ambulància i no tanca la porta, perquè em foten les cames. No hi cabo a la llitera. És que hasta això, a l'ambulància no hi cabo, És que la gent alta tenim bastants problemes dimensionals. El món no està fet per la gent alta.